A la sessió d'avui veurem quins són els principals indicadors macroeconòmics d'acord amb els estàndards que ens dona la teoria econòmica i la seva aplicació a Andorra. Amb aquesta notícia que va sortir publicada el 14 d'abril d'aquest any i que es va publicar en diferents mitjans de comunicació, on s'anunciava la previsió que havia fet el Fons Monetari Internacional de caiguda de l'economia espanyola d'un 8% i d'increment de l'atur fins a arribar a una taxa del 20,8%, ja ens dona una idea del que es considera en economia els estàndards, els principals indicadors que mesuren l'estat d'una economia. L'objectiu d'aquesta sessió és interpretar aquests estàndards, conèixer com es calculen i veure els seus valors per l'economia andorrana. En primer lloc, amb l'estàndard de la teoria econòmica, ens diu que els tres grans problemes econòmics que ens interessa mesurar són l'estabilitat dels preus, el nivell de producció i l'estat de l'ocupació. L'estabilitat de preus es mesura amb unes variables que serien les principals i que veurem aquí són l'IPC i la inflació, o l'índex de preus al consum i la seva variació. El nivell de producció el mesuren diferents macromagnituds. A Andorra tenim una aproximació del PIB, que serà el que veurem més a fons, però també hi ha el producte nacional brut, la renda nacional, la renda per càpita, etc. I com a nivell d'ocupació, la principal macromagnitud que mesura el nivell d'ocupació d'una economia és la taxa d'atur. I finalment, per acabar aquesta sessió, ens situarem una mica on estem, on ens trobem actualment. Pel que fa als indicadors que mesuren el nivell de preus, perquè, com he dit, els principals seran, que veurem aquí, són l'índex de preus al consum i la seva variació. La variació de l'índex de preu al consum és el que en diguem la inflació o la taxa d'inflació. L'índex de preus al consum és un índex que no té unitat de mesura i que per ell sol no dona cap informació, com la majoria dels índexs, i la taxa d'inflació és una taxa de variació, que si ha augmentat l'índex de preus al consum, aquesta taxa de variació serà positiva i en direm inflació. Si hi hagués una disminució de l'índex de preus al consum, en diríem deflació. Per què és important saber l'estat dels preus o el nivell de preus, o més que el nivell de preus, com han variat el nivell de preus d'una economia? Perquè una inestabilitat important dels preus té efectes molt negatius. En primer lloc, si aquesta variació important dels preus és un augment, el fet que hi hagi un augment dels preus fa que disminueixi el poder adquisitiu de la població d'aquest país. Per altra banda, el fet que hi hagi una inflació important perjudica l'estalvi, que està molt relacionat amb això, que està perjudicant als creditors, a les persones que estalvien, i en canvi afavoreix als deutors, aquelles persones que decideixen comprar-se avui amb diners que no tenen, demanen un crèdit o es converteixen en deutors i avui es compren uns béns que demà seran més cars. I aquells que han estalviat, demà amb els mateixos diners no es podran comprar aquests béns. I finalment, evidentment, la pujada de preus dels béns del nostre país perjudica la nostra competitivitat respecte als béns produïts a fora. Com es calcula l'índex de preus al consum? En primer lloc necessitem saber, és un índex que té en compte els béns que consumim. I quins són els béns que consumeix la família estàndard andorrana? Per saber-ho, el que es fa és una enquesta de pressupostos familiars amb una mostra de la població d'Andorra que, segons els mètodes estadístics, sigui una mostra representativa d'aquesta població i d'aquesta mostra s'obté quins són els percentatges de la renda que destinem les famílies d'Andorra al consum, quin percentatge gastem amb cadascun dels diferents béns. I d'aquesta manera, primer, obtenim el cistell de béns, amb quins béns ens gastem la nostra renda, i per una altra banda, quin percentatge de la renda gastem a cadascun d'aquests béns. Per què és important això? Perquè si puja molt, per exemple, el preu
d'una determinada alga que es consumeix molt al Japó, això afectarà a la inflació d'Andorra? Doncs si aquesta alga no forma part de la cistella de la compra de la família mitjana andorrana, doncs no afectaria, no té sentit que això tingui una influència important en la inflació d'Andorra. Però, en canvi, si el que augmenta és el preu del pa, doncs segurament tindrà un impacte molt important en la inflació d'Andorra i probablement tingui un impacte poc important en la inflació de països on no es consumeix o es consumeix molt menys pa. D'acord? Per tant, per una banda hem de determinar quins béns consumim i per una altra banda quin pes té cadascun d'aquests béns a la cistella de la compra, i això ho obtenim a través de l'enquesta de pressupostos familiars. Un cop hem determinat els diferents béns que consumim i el pes que tenen aquests béns en la nostra despesa familiar, hem d'anar a buscar quin és el preu de cadascun d'aquests béns. I això no és una tasca fàcil. Hi ha uns estàndards de càlcul que utilitzen els diferents departaments d'estadística de tots els països del món per utilitzar a tot arreu el mateix sistema. I pel que fa a la recollida de dades de preus, doncs s'estableix per a cada un dels béns una mostra dels establiments on es venen aquests béns i un preu mitjà per a cadascun d'aquests béns. Això es fa a través de l'enquesta de preus. Per acabar, per poder calcular l'IPC, a banda d'aquestes dades, també necessitem tenir els preus d'aquests béns avui, però també hem d'agafar un any de referència, o el que se'n diu any base. Per tant, si avui comencem a calcular l'IPC, no podrem calcular-lo per avui. Necessitarem recollir les dades avui, establir avui com a any base i l'any que ve tornar a recollir les dades. Quan tenim aquestes dues fonts, llavors podem calcular l'IPC, perquè l'IPC es calcula mitjançant els preus d'avui i els preus dels mateixos béns l'any base. La fórmula és aquesta fórmula d'aquí. És un sumatori del preu de cada un d'aquests béns avui partit pel preu d'aquests béns l'any base i això ponderat pel pes que tenen aquests béns a la cistella de la compra. D'aquesta manera el que obtenim és un índex que no té unitat de mesura, perquè com veieu aquí, al dividir un preu pel mateix preu en un any de referència se'n va la unitat. I llavors ens queda un índex. Un índex no ens dona cap més informació per ell sol. Necessitem comparar-lo amb altres valors. Per exemple, l'índex de massa corporal sabem que si està entre, ara no recordo les xifres, però diria entre 25 i 30, sabem que el pes és normal. Si està per sobre de 30 hi ha obesitat, i si està per sobre de no sé quin valor, llavors, si tu dius el meu índex de massa corporal és 26, amb aquesta informació no tens res. El que sí que ens serveix és quan la podem comparar amb quin és l'índex correcte, doncs entre 25 i 30, doncs ja sé que si estic a 26 estic amb un índex correcte. Doncs passa el mateix amb l'IPC. L'IPC, amb aquesta fórmula, ens donarà una xifra que per ella sola no ens aportarà cap informació. Necessitem comparar-la amb la mateixa xifra l'any anterior per poder dir hi ha hagut un creixement o hi ha hagut un decreixement, o amb la mateixa xifra al mes anterior. D'acord? Abans de continuar amb la taxa de creixement, anem a veure un exemple de càlcul de l'IPC. Per exemple, suposem que fem una enquesta amb una mostra de la població d'Andorra i establim que la família mitjana d'Andorra es gasta tota la seva renda que destini al consum només amb 3 béns: patates, samarretes i el lloguer de la vivenda. I que el percentatge que es gasta en cadascun d'aquests béns és els que tenim aquí: 30% en patates, el 10% de la seva renda se la gasta en samarretes i el 60% de la seva renda amb el lloguer de l'habitatge. Llavors, per calcular l'IPC necessitem saber quin és el preu de cadascun d'aquests béns. I com he dit abans, necessitem saber el preu avui i l'any de referència. Doncs imaginem-nos que prenem com a any de referència l'any 2017 i recollim els preus d'aquests béns per l'any 2017. I sabem que l'any 2017 el preu de les patates era 2 euros al quilo i el preu de les samarretes 25 euros cada samarreta i el lloguer l'any 2017 era 1.000 euros al mes. Això és el preu d'aquests béns amb mitjana, amb els diferents establiments on els venen i amb una mitjana. Utilitzem el mateix mètode per recollir els preus d'aquests béns l'any 2019 i l'any 2020. I amb aquestes dades ja podem calcular l'IPC.
Si establim com a any de referència, per exemple, l'any 2017, com hem dit abans, doncs l'IPC, l'any de referència, sempre serà 100. Per què? Perquè els quocients estarem dividint una xifra per la mateixa xifra, i això serà 1. I llavors l'IPC serà la suma dels pesos, que si estan en tant per cent serà 100. Si aquests pesos de cadascun dels béns a la cistella de la compra els tenim en tant per 1, l'IPC, l'any de referència, serà 1. Calculem l'IPC l'any 2019 com? Doncs el pes de cada un dels béns, 30% amb sabates, em gasto el 30% de la renda en patates, doncs 30 per el preu de les patates avui, partit pel preu de les patates l'any 2017, que és el que hem pres com a referència. Això li afegim el 10% de la renda que em gasto en samarretes multiplicat pel preu de les samarretes avui, l'any 2019, que és 30 euros la unitat, partit pel preu de les samarretes l'any de referència, que és l'any 2017, més el 60% de la renda que em gasto amb lloguer multiplicat pel preu del lloguer avui, que és l'any 2019, partit pel preu del lloguer l'any de referència, que era l'any 2017. I amb això tenim que l'any 2019 l'IPC és 108. Aquest 108, què ens diu? Per ell sol no ens diu res. 108 què? No són ni euros per quilo, ni euros per unitat, ni euros al mes. Aquest 108 és un índex que no té unitat. I només ens dona informació, per ell sol podem dir, el màxim que podem dir és que respecte a l'any de referència, que sabem que era 100, doncs els preus han pujat un 8%. Però, clar, l'any de referència potser està molt lluny d'avui, i llavors la informació que ens aporta l'índex per ell sol és molt poca. El que sí que ens aporta informació és quan el comparem per el mateix índex al mes anterior, o l'any anterior, o el mes següent, o l'any següent. I per això, doncs aquí podem calcular l'IPC del 2020 i veiem que l'IPC l'any 2020 és 111,1. Ara, aquí sí que podem calcular amb aquestes dades la inflació anual l'any 2020. Què és l'IPC l'any 2020 menys l'IPC l'any 2019 partit per l'IPC l'any 2019 i multiplicat per 100. Aquesta fórmula què és? És el càlcul d'una taxa de creixement que ens serveix per calcular la inflació i qualsevol taxa de creixement. El valor avui menys el valor al període anterior partit pel valor al període anterior i multiplicat per 100 és la fórmula de càlcul de qualsevol taxa de creixement. I la inflació ja no és un índex, això és una taxa de creixement. Això ja ens diu, per ella sola ja ens dona molta informació. Aquí ens dona 2,9%. Què vol dir? 2,9% què? 2,9% el creixement que han tingut l'IPC en l'últim any. D'acord? Si veiem aquestes dades publicades a la web del Departament d'Estadística, doncs si anem a aquesta web, que podem anar-hi, a l'entrar a la web del Departament d'Estadística ens surt l'opció d'escollir les notes de premsa de l'IPC. A la darrera nota de premsa, publicada al març del 2020, doncs obtenim aquesta informació. Per una banda hi ha l'índex general, aquí el veiem, 1,015, aquí es calcula amb tant per 1, d'acord? Per tant, això seria, segons la fórmula que acabem de descriure, seria 101,5, Això seria l'IPC, índex general vol dir IPC. Variació anual què vol dir? Variació és la inflació anual, més 0,6. Això què vol dir? Que al mes de març del 2020 l'IPC, que és 101,5, és un 0,6% més alt que al mes de març del 2019. D'acord? La variació mensual és la inflació mensual. Què vol dir? Que el 101,5 l'IPC del mes de març del 2020 és un 1,5% més alt que l'IPC al mes de febrer del 2020. D'acord? I l'acumulat és l'acumulació i el subjacent és la inflació, és l'IPC tenint en compte només els béns que no són volàtils. Però això no té més. Després, amb qualsevol nota de premsa, podem trobar al final de tot la informació que teníem aquí.
que són aquesta informació, aquesta taula de variacions de l'IPC, que es troba en aquella nota de premsa, i que tenim aquí ampliada, que veiem més bé. Aquí podem veure ponderacions 2020. Això què vol dir? Estan, primer, IPC 10.000, això vol dir que estan sobre un total de 10.000. Aliments i begudes no alcohòliques, 1.959. Què vol dir això? Doncs que el grup de béns, en primer lloc, que hi ha 12 béns, 12 grups amb els que destinem la despesa familiar, la família mitjana d'Andorra, d'acord amb l'enquesta de pressupostos familiars. D'aquesta enquesta obtenim que la família mitjana d'Andorra es gasta la seva renda amb aliments i begudes no alcohòliques, amb begudes alcohòliques, tabac i narcòtics, amb vestit i calçat, amb habitatge, aigua, gas. Els classifiquem amb aquests 12 grups que veiem aquí. I per a cada grup, per a cadascun d'aquests grups, destinem un percentatge de la renda de 1.959 sobre 10.000 en el cas dels aliments i begudes no alcohòliques. Què vol dir això? Doncs li traiem 2 zeros perquè és sobre 10.000 i ja ho tenim sobre 100. I això vol dir un 19,59% de la renda de la família d'Andorra es destina a aliments i begudes no alcohòliques. D'aquí podem veure amb quin d'aquests grups destinem una part més important de la nostra renda. Doncs amb habitatge, aigua, gas, electricitat i altres combustibles, que hi destinem un 20,48% de la nostra renda. Seguit dels aliments, que hi destinem un 19,59% de la renda, i del transport, que hi destinem un 17,3%. També podem veure que amb el grup de béns que hi destinem un percentatge més petit de la nostra renda és amb ensenyament, on només hi destinem un 0,37% de la renda. I això és positiu, molt positiu. Això és perquè tenim un ensenyament públic de molt alta qualitat i les famílies d'Andorra no s'han de gastar els diners amb l'ensenyament. Pel que fa a la inflació, doncs, com ja hem vist, aquí a l'entrar a la web del Departament d'Estadística, només entrar-hi és una de les principals informacions que ens destaquen. Ens destaquen la població total registrada a Andorra, que són de 77.543 habitants, l'estimació del producte interior brut nominal, que després veurem, l'IPC, variació anual, atenció, variació anual, índex general, base 2017. Dic atenció perquè a vegades diguem l'IPC és el 0,6%. No estem utilitzant el llenguatge correcte. Això és el que és la variació anual de l'IPC, és a dir, la inflació. L'IPC ja hem vist que era 1,15 al mes de març del 2020, però clar, com que aquesta dada no ens dona cap informació, perquè ja hem dit que l'IPC era un índex que no portava més informació, el que realment ens interessa és la taxa de variació anual d'aquest IPC, que això és el que en diguem inflació. Però aquí en cap lloc hi posa inflació, però és això, és 0,6%. Al mes de març la inflació anual era del 0,6%, que vol dir que l'IPC havia pujat un 0,6% respecte al mes de març de l'any anterior. Continuem ara amb les macromagnituds que mesuren el nivell de producció. Com hem vist, un dels indicadors importants a tenir en compte a nivell d'estàndard d'economia que mesura la riquesa d'un país és el seu nivell de producció. I per mesurar la producció tenim diferents macromagnituds. Una d'elles és el PIB, o el Producte Interior Brut. Què és el PIB? Doncs és el valor monetari. Per tant, estem parlant d'euros, dòlars, lliures o qualsevol moneda, però ja estem parlant, no parlem d'un índex que no té unitat de mesura. Aquí parlem de valor monetari dels béns i serveis finals. Què vol dir finals? Els que van dirigits al consumidor final. Per tant, al PIB no s'inclou aquells béns que no van dirigits al consumidor final. Si parlem, per exemple, de les rodes de cotxe, hem de tenir en consideració aquelles rodes que van dirigides al consumidor final. Si jo em compro unes rodes per canviar les rodes d'hivern a estiu, doncs aquestes rodes són béns finals. Però les rodes que es compra a la fàbrica de la Volkswagen per produir el seu últim model de cotxe no és un bé final. El bé final serà el cotxe que anirà dirigit al consumidor final. Per tant, el PIB inclou el valor dels béns i serveis finals únicament que s'han produït a l'interior d'un país. Què vol dir l'interior? Dins del territori. Si la fàbrica de rodes no està dins del territori d'Andorra, no formarà part del PIB d'Andorra, independentment de l'origen dels factors de producció. És a dir, si la fàbrica de rodes és de propietat alemana,
encara que sigui alemanya, si està dins del territori d'Andorra, sí que es tindria en compte la seva producció dins del PIB d'Andorra i no es tindria en compte la seva producció dins del PIB alemany. D'acord? I durant un període de temps, doncs són els béns i serveis finals que s'han produït per empreses de la nacionalitat que sigui dins del territori d'Andorra durant un any. Això seria el PIB d'Andorra de l'any 2000, l'any en qüestió. Per calcular-lo es poden utilitzar diferents mètodes. En funció del mètode que s'utilitzi s'obtindrà el PIB a preu de mercat o a cost de factors. Per què? Doncs perquè el valor de la producció de béns i serveis finals pot mesurar-se tenint en compte el que costa comprar-los o el que costa produir-los. El que costa comprar-los seria el PIB a preu de mercat i el que costa produir-los seria el PIB a cost de factors. La diferència entre aquests dos seria els impostos indirectes i les subvencions. Doncs si s'utilitza el mètode de la despesa, s'obté el PIB a preu de mercat. I com s'obté pel mètode de la despesa? Doncs es diu, el valor dels béns finals que s'han produït a Andorra durant un any és el mateix que el valor dels béns que han comprat els diferents agents que interactuen a l'economia andorrana durant aquell any. És a dir, el que s'han comprat els consumidors o economies domèstiques amb béns finals, això en diguem la despesa amb consum, més el que han comprat amb béns i serveis finals les empreses, que en diguem inversió, més el que han comprat amb béns i serveis finals al sector públic, que en diguem despesa pública amb contrapartida, més, i hem d'afegir aquí tot el que hem comprat tots els béns produïts dins d'Andorra que han comprat els agents internacionals, o sigui, els estrangers, que això són les exportacions, i de tot això hi hem de restar aquells béns que hem comprat aquí a Andorra, els agents d'aquí a Andorra, però que venen de fora, que són les importacions. Doncs amb aquesta fórmula obtenim el PIB a preu de mercat. L'altre mètode per calcular el PIB que ens el doni a cost de factors és el mètode de l'ingrés o de la renda. I aquest mètode estableix que el que s'ha produït amb béns i serveis finals dins d'Andorra, el que costa produir aquests béns, és el mateix que el que han cobrat els factors de producció que estan dins del territori d'Andorra. I això és els salaris, agrupem els factors de producció en dos grans blocs, que és el treball i el capital. La retribució del treball són els salaris, la retribució del capital és l'excedent brut d'explotació. La suma d'aquestes dues retribucions ens pot donar el valor del PIB d'Andorra a cost de factors. I finalment, un altre mètode per calcular el PIB d'un país i que l'obtenim a cost de factors és la suma dels valors afegits. És a dir, anem a cada empresa que hi ha dins del territori d'aquest país i comptabilitzem el valor de la producció d'aquella empresa. No, perquè si comptabilitzem el valor de la producció d'aquella empresa, correm el risc de la doble comptabilització d'aquells béns que no són finals. Per tant, de cada empresa que hem de sumar només el valor afegit als béns que ella produeix. I així obtenim el PIB a cost de factors. Una altra macromagnitud que ens mesura el nivell de producció d'un país és el producte nacional brut. És el mateix que el PIB, però en comptes de tenir en compte els béns i serveis finals produïts dins del territori, té en compte els béns i serveis finals produïts per aquells factors de producció que són de nacionalitat andorrana, en el cas d'Andorra. Llavors, independentment de que estiguin dins del territori andorrà o fora. Llavors, per exemple, una fàbrica alemanya que esté situada en territori espanyol, una fàbrica de cotxes alemana en territori espanyol, formaria part del PIB espanyol, però no formaria part del PNB espanyol. I a la inversa, aquesta fàbrica formaria part del PNB alemany i no formaria part del PIB alemany. Llavors, quina és la diferència entre PIB i PNB? O com obtenim el PNB partint del PIB? Afegint-hi les rendes dels factors nacionals que estan a l'estranger i restant-hi les rendes dels factors estrangers que estan en territori nacional. Per passar una variable bruta a neta, és a dir, per passar de PIB a PNIN o de PNB a PNN, de producte nacional brut a producte nacional net, el que fem és treure les amortitzacions. I amb això podem obtenir el que en diguem la renda nacional, que per definició és el producte nacional net a cost de factors. D'acord?
i d'aquesta obtenim la renda per càpita, que és la renda nacional partit pel número d'habitants. Per acabar, doncs, podem parlar de variables nominals o reals. És a dir, podem parlar de PIB nominal o PIB real, o de PNB nominal i de PNB real. Quina és la diferència entre aquestes dues? Doncs les variables nominals, per exemple, el PIB nominal és el valor dels béns i serveis finals produïts dins del territori nacional durant un període de temps determinat, calculat als preus d'avui. Això és el PIB nominal. És a dir, si ens diuen... I el real seria calculat a preus constants. És a dir, a preus d'un any que prenem com a referència. O tornem a parlar d'un any base, aquí. També hi ha any base per calcular el PIB. Per què fem aquesta diferència? Veiem-ho amb un exemple. Imaginem que a Andorra únicament produïm 3 béns durant un any. I tenim les dades següents. Tenim aquestes dades per l'any 2018 i per l'any 2019. I sabem que hem produït forfers d'esquí, nits d'hotel i menús al restaurant. Que l'any 2018 hem produït 2.800 unitats de forfers d'esquí a un preu de 42 euros cada unitat. Hem produït 10.000 unitats de nit d'hotel a un preu de 75 euros cada unitat i 100.000 unitats de menús a un preu de 20 euros cada unitat. Amb aquestes dades podem calcular el PIB nominal d'Andorra aquest any i si tenim les mateixes dades pel 2019, també les podem calcular el PIB nominal d'Andorra el 2019. Però pel que fa al real, hem de dir quin d'aquests 2 anys prenem com a any base i hem d'establir un any de referència que podem dir, mira, prenem com a any base l'any 2018. Doncs amb aquestes dades també podrem recollir el PIB real d'Andorra l'any 2019. Només el 2018 serà, com passava també amb l'IPC, l'any base és el mateix. El PIB nominal serà el mateix que el PIB real. I amb això calculem i veiem PIB nominal l'any 2018, 2.867.600 euros. PIB nominal l'any 2019, 2.935.000 euros. Aquí veiem que ha crescut i diguem, l'economia andorrana ha crescut. Torno a repetir, quan parlem l'economia andorrana ha crescut, és segons els estàndards econòmics, ens estem referint a la producció de l'economia andorrana. Ha crescut. És veritat que ha crescut la producció de l'economia andorrana? Podem calcular la taxa de creixement del PIB nominal i ens donaria una taxa molt més alta del que ha crescut la producció. Per què? Perquè també han crescut els preus i això queda recollit aquí. El PIB nominal inclou tant el creixement de preus com el creixement de producció. Per tant, no tot el que creix al PIB nominal és el creixement de producció. Si el que ens interessa saber és la taxa de creixement de la producció, hem d'agafar el valor real. Si el que ens interessa saber és quin és el valor de la producció de béns a Andorra l'any 2018, l'any 2019, per exemple, hem d'agafar el PIB nominal, perquè el valor de la producció l'any 2019 és 2.935.000 euros. Però si el que ens interessa saber no és el valor de la producció en un moment concret, sinó el creixement de la producció, llavors hem d'agafar el PIB real. El PIB real l'any 2019 és 2.876.000. És més petit. Per què? Perquè és el valor del que s'ha produït a preus de l'any 2018. D'acord? Però això ens permet calcular una taxa de creixement que és el real, que és el que realment s'ha produït amb la producció d'aquesta economia, que és del 0,29%. Tornant, com sempre, a veure el valor d'aquestes macromagnituds a Andorra, a Andorra només tenim una estimació del PIB i no tenim valor del PNB. D'acord? Com podeu veure, aquí, quan entrem a la web del Departament d'Estadística, obtenim aquesta informació. I què veiem? Doncs veiem el PIB, estimació producte interior brut, i el primer que ens surt és, pels últims anys, aquí tenim calculat fins al 2019 totes les variables, fins al 2018 totes les variables, i algunes d'elles ja tenim les dades del 2019. Quines variables ens dona? PIB nominal, PIB real. Ja hem vist quina és la diferència. Normalment que serà més petit el real perquè normalment hi ha inflació positiva, per tant pugen els preus, per tant el PIB real serà més baix que el nominal. I finalment també ens diu valor afegit brut total.
Aquesta és una estimació del que seria el PIB a cost de factors. El PIB que ens donen és a preu de mercat i podem veure aquí que a cost de factors és més baix. I la unitat de mesura que són milions d'euros. Per tant, amb aquesta informació que tenim, doncs que el PIB a cost de factors d'Andorra l'any 2018 és 2.433 milions d'euros. Els impostos nets, que és la diferència entre impostos indirectes i subvencions, són 292 milions d'euros, la suma d'aquests dos és el PIB a preu de mercat nominal, que són 2.725 milions d'euros. I pel que fa a la xifra real, només ens interessarà aquesta dada per poder calcular la taxa de creixement, per poder calcular el creixement a l'últim any del PIB d'Andorra. Però si el que volem saber és el valor de la producció, sempre prendrem com a unitat de mesura el PIB nominal. I finalment, el darrer problema macroeconòmic que ens interessa mesurar és l'ocupació, que també es veia amb aquell anunci alarmista del Fons Monetari Internacional que ens deia la taxa d'atur a Espanya arribarà a un nivell de més del 20%. Doncs, com es calcula la taxa d'atur, que és la principal macromagnitud per mesurar el nivell d'ocupació d'un país? Doncs la taxa d'atur és la població desocupada partit per la població activa multiplicat per 100. Això què és? Una taxa, en aquest cas, doncs és la part d'un total, és la part del pastís, no? Que ens quedem. Si tinc el 2% vol dir que tinc un tros molt petitet del pastís. No? Doncs aquí, en aquest cas, el tros petitet del pastís seria bo, perquè estem parlant de població desocupada. Si la població desocupada representa un tros petitet de la població, doncs és un bon indicador. Però atenció, de quina població? De la població total? No, només de la població activa. La població total es divideix en dos grans blocs, la població activa i la població inactiva. La població activa és aquella població que pot i vol treballar. I la població inactiva és aquella part de la població que o bé no pot treballar o bé no vol treballar. Quina població no pot treballar? Doncs a Andorra són els menors de 16 anys i els jubilats. No? Doncs aquests serien població inactiva, no poden treballar. O també serien inactiva aquells que tenen un grau de discapacitat prou important que no els permet treballar. També és població activa aquella part de la població que té edat de treballar, pot treballar però no vol treballar, doncs pel motiu que sigui, perquè ja pot viure de renda o perquè ja viu amb altres ingressos d'altres membres de la família. Llavors, si no vol treballar, aquella població és inactiva. Pel que fa a la població activa, que com he dit és la que pot i vol treballar, hi ha una part d'aquesta població que treballa, aquesta és la població ocupada, i una part que no treballa, que és la desocupada. D'acord? La població activa seria aquests dos trossos del pastís. Doncs la taxa d'atur és de l'activa, es considera que tot el pastís és l'activa. Quin pes té la que no treballa sobre el total de l'activa? Anem a veure un exemple. Imaginem que tenim una població de 77.000 habitants, dels quals 25.000 són menors d'edat o jubilats. Aquests, com hem dit abans, no poden treballar. 6.000 són persones que no poden treballar per algun altre motiu o que no volen treballar. Per tant, tots aquests que hem dit fins ara estem parlant de població inactiva. Hi ha 1.000 persones que estan buscant feina i no en troben. Aquestes 1.000 persones entenem que sí que poden treballar però no estan treballant. Aquestes serien la població desocupada. Quina és la taxa d'atur en aquesta situació? Doncs en aquesta situació la taxa d'atur seria la població desocupada és 1.000 i l'activa què és? El total menys la inactiva, que són els 25.000 més els 6.000, són 31.000. Per tant, en aquesta situació la taxa d'atur seria un 2,17%. Què vol dir això? Que un 2,17% de la població activa no està treballant i voldria treballar. D'acord? Ara imaginem que a causa hi ha una crisi molt forta i que hi ha 200 persones que estaven treballant i es queden sense feina. Imaginem que marxen del país.
En aquest cas, canvia la població desocupada? No, perquè continuen havent-hi 1.000 persones que estan buscant feina i no en troben. Però les 200 persones noves que s'han quedat sense feina marxen, per tant no formen part de la població desocupada. Però atenció, perquè abans formaven part de la població activa i ara ja no. Per tant, ha disminuït el denominador, la taxa d'atur ha augmentat. Tot i marxar del país, la taxa d'atur augmenta. Per què? Perquè les mateixes persones desocupades ara representen un tros més gran del pastís, perquè el pastís s'ha reduït. És a dir, ara representen una proporció més gran de la població activa. Què passa si marxen del país amb la seva parella que no treballava ni estava buscant feina? Doncs exactament el mateix. Per què? Perquè si la parella no estava buscant feina ni treballava, no es computa, era població inactiva, i la població inactiva no influeix en res al càlcul de la taxa d'atur. Què passa a la tercera situació? Imaginem que aquestes 200 persones que s'han quedat sense feina marxen del país amb la seva parella que ja estava buscant feina abans de la crisi. Doncs la parella, és a dir, 200 persones més, formaven part de la població desocupada que ara es disminueix amb aquesta part de la població. I veiem que la població activa disminueix amb què? Amb les 200 persones que abans estaven treballant i amb les 200 de parella que estaven buscant feina, que també eren població activa. Per tant, en aquest cas, la taxa d'atur ha disminuït. Perquè ha disminuït, la clau està en què ha disminuït la població desocupada. I això té un pes molt més important a la taxa d'atur. Ara imaginem que aquestes 200 persones que es queden sense feina es queden al país buscant feina. La població activa no ha canviat, continua sent la mateixa, però la població desocupada ha augmentat amb 200 persones. Aquesta és la situació que fa augmentar més la taxa d'atur. Dades que tenim a Andorra, no es calcula a Andorra la taxa d'atur, però sí que el Departament d'Estadística una vegada més ens dona alguna informació del mercat laboral. Si anem al mercat laboral podem veure els demandants de treball que hi ha en cada moment i veiem que el març del 2020 hi havia 969 persones a Andorra buscant feina i podem observar aquí que hi ha hagut un creixement important respecte al mes anterior. Més o menys als mesos anteriors la xifra s'ha situat durant bastant temps al voltant dels 600-700 persones buscant feina i a l'últim mes s'ha disparat a 969. Per acabar, recordar que el que hem vist en aquesta sessió són macromagnituds que mesuren la situació d'una economia segons els estàndards. Però recordem sempre que economia vol dir organització de la llar. Ve del grec, de la suma de dues paraules gregues, oikos, nomos, oikos com a casa, llar, amb el concepte de llar, nomos, normes, regles, lleis. Com s'organitza una llar, aquest és l'origen de la paraula economia, que no hauríem de perdre mai de vista. L'economia estudia les normes que regulen l'organització o administració d'una llar. I aquesta llar pot ser de casa nostra, estem parlant de la nostra família, de com ens organitzem, el pressupost de la família és economia. També és llar al país, Andorra, quan marxem de vacances a la platja 15 dies, tant de bo puguem tornar a fer ben aviat, i tornem, al cap de passar 15 dies fora d'Andorra, tornem al passar la frontera, dius, ai, ja estic a casa, no? El concepte de llar s'ha ampliat, no? Andorra és la nostra llar. També és la nostra llar al món, quan anem o Europa, si anéssim de viatge al Japó, amb una cultura tan diferent, amb una llengua tan diferent, quan agafem l'avió i tornem i aterrem a Barcelona, a l'aeroport de Barcelona, tens aquella sensació de dir ja estic a casa, no? El concepte de llar s'ha ampliat una mica més i finalment el concepte de llar engloba tot el món i això és el que ha d'estudiar i el que estudia l'economia, l'organització de la nostra llar.
quin exemple més clar que els objectius de desenvolupament sostenible que es van acordar a l'any 2015, la cimera de les Nacions Unides que va tenir lloc a Nova York i que van entrar en vigor l'1 de gener del 2016, que tots havíem sentit a parlar, però que potser ara, amb la situació que estem vivint, n'estem prenent més consciència de la importància de cuidar el nostre entorn amb una visió més global, no només amb el sentit de la producció del PIB, de la riquesa més immediata, sinó de la sostenibilitat al llarg del temps. I que més maco que aquests 17 objectius que es van marcar a les Nacions Unides l'any 2015, que tant de bo que alguna cosa bona que puguem treure d'aquesta crisi és tornar-li a donar una forta importància a aquests objectius que ens van marcar. Per acabar, aquesta pàgina web recull de manera molt il·lustrativa informació macroeconòmica que penso que pot ser interessant per fer-nos reflexionar. Espero que ens serveixi per reflexionar una mica en la situació que ens trobem avui en dia, però també comparant-la amb l'evolució al llarg de la història. A l'eix horitzontal s'hi recull com a income el Gross Domestic Product, que és el producte interior brut, valorat amb dòlars actualitzats a preus de l'any 2011 i d'acord amb la paritat de poder adquisitiu. Què vol dir això? Que són dòlars, la idea és dòlars d'avui, o de l'any 2011. I a l'eix vertical hi ha l'esperança de vida. Comença l'any 1800, que es recullen dades de diferents països del món. Com podeu veure, la mida de cada bola és un país, la seva mida representa la població, com més gran és la bola, més població hi ha en aquell país. El color ve indicat una mica pels continents, com veieu aquí aquest mapa que hi ha a la dreta, el color rosat representaria Àsia i Oceania, el color blau representa Àfrica, el color groc representa Europa i el color verd Amèrica, tant del sud com del nord. Partim d'una situació a l'inici del segle XIX on hi ha una concentració bastant important de tots els països, amb una esperança de vida per sota dels 40 anys a la gran majoria de països, excepte Islàndia, que tenien una esperança de vida una mica superior, i amb una renda per càpita inferior als $4.000 anuals, i la majoria inferior als $1.000 anuals. D'acord? $1.000 amb la idea de dòlars de l'any 2011. Si posem el play aquí veurem com evolucionen tots els països. D'Andorra l'any 1800 no hi havia xifres, però sí que n'hi ha al finals del segle XX ja es recullen xifres d'Andorra, tot i que quan acaba el vídeo no es recullen les xifres del 2019. Aquí veiem com la majoria de països al llarg de tot el segle XIX no ens movem massa i el poc que ens movem és tots junts cap a la dreta i cap amunt, anem millorant, però amb uns canvis molt lents, evolucionem molt lentament. La velocitat de l'evolució canviarà molt quan entrem a la segona meitat del segle XX, on hi haurà una acceleració molt important. També podem veure, al començar el segle XX, els dos períodes de les dues guerres mundials, com hi ha aquí hem vist la primera, una gran davallada de tots els països pel que fa a esperança de vida, i ara a la segona també es nota aquesta davallada, i quan entrem ja al segle XXI, doncs l'acceleració ja és monumental, no? I ara aquí veiem tots, en general tots anem millorant, però com millorem? Aquest és el gran problema, com s'està millorant. Aquí ja podem veure que Andorra ja tenim xifres per Andorra, que està situat en aquest punt d'aquí, i després, com he dit, l'any 2019 encara no està actualitzades les xifres d'Andorra. Però on ens trobem? Com ens trobem l'any 2019? Estem molt malament, a veure, tots els països europeus, que són els grocs, sí que hi ha diferències, però estan bastant concentrats en una zona privilegiada, si comparem amb la resta del món. Sí que podem dir, Suïssa, estan molt bé Suïssa, sí, tenen una esperança de vida més alta, tenen una renda per càpita més alta, però Bèlgica, Espanya, on està Espanya? Molt a prop del que és Bèlgica, d'Itàlia,
República Txeca. Quin és el país europeu més ric? Luxemburg, d'acord? Amb 94.000 dòlars a l'any per habitant. Però tots estem concentrats. El gran problema no és aquest. El gran problema és la separació que hi ha hagut al llarg de la història. Abans partíem d'una situació molt concentrada i la desigualtat ha anat creixent. Aquest és el problema del nostre món, del món al que ens trobem, que la desigualtat entre els països ha augmentat i dins de cada país doncs, passa el mateix. Quin és l'altre problema o l'altra crítica que vull fer als estàndards econòmics que hem vist fins ara? Doncs que segons els estàndards el país més ric del món és Qatar, més ric pel que fa a renda per càpita mesurada d'acord amb el que hem vist de mètodes de càlcul del PIB, però un país on jo no me n'hi aniria a viure. Potser té una riquesa en termes de PIB per càpita, però té moltes mancances en termes de drets humans i especialment amb igualtat de la dona. Doncs bé, espero que això ens faci reflexionar, que la crisi que vivim avui no serveixi per separar-nos més i que ens serveixi per fer-nos conscients del que realment és important a la vida. Gràcies.